L'esperada salvació del club de futbol Reus Deportiu sembla que ha tocat de retruc al comerç de la ciutat. L'anunci d'un dels nous accionistes, Clifton Onolfo, de construir un centre comercial al voltant de l'estadi no s'ha rebut amb bons ulls. De fet, els comerciants s'han oposat a aquesta idea, tot i que no rebutjarien un altre tipus d'inversió relacionada amb l'esport i l'oci. És que el territori ja no dona per més. Un altre centre comercial a Reus, no. Ja, des de ja us ho diem, des del Tom ens hi posem completament, ja t'ho dic, com a tal. Ara, una zona lúdica on se barregin esports, on, bueno, és que jo m'ho imagino tipus Estats Units, americà, o sigui, gespa, campus. La principal por dels botiguers és la de desviar la centralitat comercial de la zona, tot i que de moment encara no hi ha cap projecte en marxa i només es coneixen les declaracions del mateix Clifton Onolfo. Jo he parlat amb la regidora de Comerç, Montserrat Caelles, des de l'Ajuntament em consta, fins al dia d'avui, que no en saben res, ningú els ha dit res encara, per tant és una cosa molt nova. La gent està nerviosa, evidentment, però s'ha de parlar. Es poden fer coses molt xules si volen invertir, però no un centre comercial. La preocupació i el malestar que ha despertat la possibilitat d'haver de fer front a un nou centre comercial ha donat lloc a una primera reunió entre comerciants i representants de l'Ajuntament reusenc.